L'Institut Guinaueta és un dels pocs centres de secundària de la ciutat plenament implicats en l'ensenyament de música i dansa dins l'horari escolar. L'instrument destacat és la flauta, amb la qual preparen un concert per al projecte Sinfònic aquest dissabte a l'Hotel Mandarín. La flauta també està present a les coreografies del projecte Tot Dansa, de l'Institut d'Educació de Barcelona. El coreògraf Álvaro de la Peña els ensenya les claus bàsiques de la dansa contemporània i altres ritmes. Tenim 3 hores de música a la setmana, 2 per flauta i 1 per ball. El professor ens ensenya una coreografia i la tenim que assajar. I cada cop que ve aquí a l'escola, l'assagem amb ell i després la posem en conjunt amb les altres escoles. L'objectiu és introduir dintre del currículum la dansa, que ara per ara no està i és una mancança bastant greu. També la creativitat, l'expressivitat, el moviment, la coordinació, que són aspectes que potser en altres assignatures no es treballen. Es tracta d'una assignatura optativa, però gaudeix d'una gran acollida entre els alumnes. Jo crec que és una experiència bastant bonica, ja que t'ensenyen com col·locar-te, coreografies, diferents tipus de música, i pel primer any jo crec que està bé. O sigui, és una experiència que millor poca gent la pot fer i, per tant, jo estic orgullós de poder-la fer. Els 6 mesos d'assajos conclouen amb una representació al Mercat de les Flors.